Hola amics. Sóc el lluitador més gran de tots els temps, i, al tornar de lluitar dels Estats Units, vaig decidir seure al sofà i veure les notícies al 324. Quina sorpresa em vaig emportar quan vaig veure que les 4 canals catalanes no es veien, vaig pensar, serà que s'ha desprogramat el TDT, però no. El meu amic Undertaker em va dir que els malparits del paper havien tancat la TV3, la canal amb la que vaig créixer, la canal amb la que vaig descobrir el Club Super 3, el Petri, la bola de drac, Musculman, la canal amb la que em partia el cul amb la trinca, i la lloll, i, més recentment Plats Bruts. L'única canal que tenim en la nostra llengua, una canal de qualitat. En programes increïbles com els matins de Josep Cuní. La canal que molts valencians considerem la nostra canal. En va entrar una mala hòstia increïble. Rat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 a pum pum. Em van entrar unes ganes de fer-vos a tots els paperos, un a un, la bomba Batista. Mira, Ximo Navarro. Encara que el paper del poble s'hagi pronunciat a favor de la TV3, no t'ha de votar en la meua puta vida. Mentre estigues en el paper, lleva't del cap ser alcalde de Cocentaina. Actes feixistes com el que ha portat endavant el nostre president Paco Camps, de golf, no es poden tolerar. Calibre, pel bé de tots nosaltres, espavila i deixa de demanar el puto trinquet, i exigeix l'alcaldia. Els socarrats estem farts de que la dreta faça tot tipus de barbaritats i des de Madrid ningú no els para als peus.